Doncs bé, benvinguts, gràcies a tots, per als que esteu aquí, als que esteu online, i sobretot gràcies a l'Aire per acceptar la invitació a venir a fer aquesta xerrada, i també ja abans d'això, no, per donar suport al projecte, que és el projecte de difondre les STEM en llengua de signes catalana, i que és un ajut de la Fundació Catalana de la Recerca i la Innovació. I en aquest tenim una sèrie d'activitats, entre les quals un dels primers resultats és haver signat el vídeo de l'Institut i la història del transistor en llengua de signes catalana, i que vam utilitzar en un taller fa poc en una escola. I estem aprenent sobre com adaptar, no? I intentar fer arribar el que nosaltres fem, però en general les ciències i les tecnologies a tota la comunitat sorda. Doncs, bé, tot teu, endavant, i de nou gràcies per la teva presentació. Molt bé, gràcies, Gemma, per aquesta magnífica presentació. Encantada i moltes gràcies per venir a tots vosaltres. Jo soc Aida Villaécija, soc postdoc investigadora a la UAB, al Grup de Recerca de Transmèdia Catalunya, i estic especialitzada en llengua de signes. I ara estem treballant en diferents projectes d'accessibilitat en llenguatge plana en general o en llenguatge fàcil d'entendre i en llengua de signes, d'acord? Llavors, aquesta presentació l'hem titulat com Treballant per l'accessibilitat, el llenguatge entenedor i la comunitat sorda, perquè l'hem dividit una mica en dos grans blocs. Per una banda, parlaré del llenguatge entenedor, d'aquesta varietat del llenguatge, i de la comunitat sorda, i ja ho enfocarem més al projecte que estem fent amb la Gemma, liderat per la Gemma. Fa una mica de respecte estar aquí, seré sincera. El Centre de Microelectrònica Nacional em fa una mica de respecte, però espero que trobeu la xerrada molt inspiradora o com a mínim interessant. Bé, doncs per començar aquest gran bloc del llenguatge entenedor, m'agradaria fer-vos una pregunta. Què és el llenguatge entenedor? Llavors, sisplau, si podeu agafar els mòbils i llegir el codi QR per veure si estem tots a la mateixa pàgina. I per això online hi ha la URL. Exacte. O sigui, podeu anar a la pàgina web www.menti.com/ALOC número 8 C15 lletra F 3 lletra OV baixa. I el codi de Menti és 1190 9409. Però des de casa també amb el mòbil es pot llegir el codi QR. Sí. Llavors, amb les vostres paraules, com definiríeu llenguatge entenedor? Doncs vaig a Menti. I em puc fer respondre? Sí. Lliurement. No jutgem, no corregim. Aviam què entenem pel llenguatge entenedor. No funciona? Sí, ara sí. Val, arriben les primeres respostes. Enteneu el llenguatge entenedor com inclusiu, que s'entengui per tothom, accessible. Anem per bon camí. Molt bé. Senzill, menys paraules, aquesta és molt interessant. Menys paraules, me la guardo per després. Més directe. Clar. Comprensible a tothom. Inclusiu es repeteix. Senzill, d'acord. Molt bé. Vale. Doncs bé, ens han aparegut moltes paraules clau que, bé, com passa amb la recerca en general, hi ha molta recerca en anglès i sobre l'anglès pel que fa al llenguatge entenedor. I aquí us he posat algunes etiquetes que fan referència a aquesta varietat del llenguatge. Trobem el easy to read, el easy read, easy reading, easy language plus, plain language, simple, en aquest cas English, basic, en aquest cas English, clear communication, clear writing, simplified language and control language. Pel que fa al català, trobem altres etiquetes. Com ja veieu, les etiquetes ja es van reduint perquè no hi ha tanta recerca feta en català i ens trobem, i aquí hi ha alguns adjectius que ja he utilitzat, lectura fàcil, llenguatge fàcil de comprendre, llenguatge ciutadà, llenguatge planer, llenguatge clar i comunicació clara.
però com veieu són etiquetes diferents amb adjectius diferents que no volen dir el mateix. Llavors, perquè ens entenguem una mica, als anys 60 a Suècia i als Estats Units va aparèixer el moviment del llenguatge planer, en anglès plain language, que en aquest cas es volien fer accessibles o més entenedors tots els textos de l'àmbit jurídico-administratiu. En general per a tota la societat, no per a un col·lectiu en concret. Amb el pas dels anys ja es va començar a treballar amb la lectura fàcil, que és un altre concepte i una altra varietat de llenguatge, que en anglès se'l coneix com easy to read language. En aquest cas, estava específicament dirigit a les persones amb discapacitat cognitiva o intel·lectual. En aquest cas, no adaptàvem els textos per a tota la societat, sinó per a un col·lectiu que ho necessitava d'una altra forma. Però ja, que és el camí que estem seguint dintre del disseny universal, creem amb el concepte del llenguatge entenedor, de forma que no estigmatitzem a cap col·lectiu, sinó que creem ja textos directament entenedors, simplificats, per a tothom, independentment de la capacitat cognitiva, intel·lectual o que tingui pel que fa a un àmbit. Aleshores, el llenguatge entenedor no és que sigui una varietat específica del llenguatge, sinó que és un paraigua que engloba qualsevol tipus de simplificació per a la societat. Per exemple, un dels primers textos que trobem en llenguatge planer de l'anglès, aquest d'aquí és del Medicaid Eligibility dels Estats Units, del govern dels Estats Units, i aquí veieu abans de simplificar el text i després de simplificar el text, com es veuria. O sigui, ja directament veiem que l'estil d'escriptura és molt més accessible, més eficient i ens permet comprendre les idees principals del text a la primera lectura. Únicament dividint el text d'aquesta forma, en diferents paràgrafs o amb bullet points, ja directament tenim la mateixa informació però expressada d'una altra forma. I en això és el que entenem per llenguatge planer, en anglès plain language. I en català, la Gencat va publicar una guia del llenguatge planer i la lectura fàcil, en aquest cas llenguatge planer, que us he posat una captura de pantalla, en què tenim un paràgraf format per una sola oració. I com veieu, l'oració té moltes línies. En canvi, la mateixa informació es pot presentar de dues formes diferents, d'una forma més planera, amb la mateixa informació però presentat d'una altra forma més accessible i més directa. En aquest cas tenim 2 paràgrafs amb 4 oracions o 5 paràgrafs i 5 oracions. Però, de nou, és la mateixa informació. Ja passant a la lectura fàcil, que en anglès era el Easy to Read Language, aquest sí que estava o està enfocat directament a persones amb discapacitat cognitiva o intel·lectual. En aquest cas, sempre que trobeu un text amb lectura fàcil, us trobareu aquesta icona d'un nen amb un llibre obert, amb el fons blau, i crida molt l'atenció, sobretot la seva tipografia i la forma, que solen ser així. Aquest cas que us he posat aquí forma part d'una notícia del Crític, que és un diari online que té una secció especialitzada en lectura fàcil, que es diu Infofàcil. Llavors, en aquest cas, primer tenim la tipografia, que ressalta molt que és molt més gran al que estem acostumats, que en aquest cas el títol seria La feina de les infermeres és difícil i imprescindible. Els adjectius, sobretot, i el vocabulari és molt fàcil, però sense infantilitzar-lo. I després els textos sempre es presenten d'aquesta forma, amb molt despallat, com a mínim 1,5, tipografia molt clara, molt accessible i molt interlineat. I després també veureu que hi ha força repeticions lèxiques, perquè en aquest tipus de lectura fàcil, com les persones tenen molta dificultat en comprendre un text, s'eviten la variació lingüística, de forma que sempre hi ha repetició lèxica i s'explicita sobretot el subjecte. Per exemple, hospitals es repeteix molts cops, persones treballadores, persones ateses, en lloc de pacients, per exemple. I també el que crida molt l'atenció de la lectura fàcil és que en qualsevol text, inclús en les notícies, hi ha glosses, hi ha expressions i lèxics en negreta que després a la mateixa notícia es defineix d'una forma molt senzilla perquè puguin seguir la mateixa informació però sense infantilitzar el públic, tot i que tinguin qualsevol tipus de discapacitat. Llavors, la lectura fàcil, aquí a l'àmbit estatal tenim l'Associació de Plena Inclusió i a nivell català l'Associació de Lectura Fàcil, que també ells mateixos tenen els mateixos usuaris que validen els textos que reben i també experts en accessibilitat.
l'Associació de Lectura Fàcil de Catalunya té un repositori per al català que jo us animo, si teniu interès en veure quines coses hi ha publicades, a anar perquè ja està tot molt ben classificat i podem rebre molts materials. Llavors, dintre d'aquest camp, doncs ja veiem que parlem només de lectura fàcil, és a dir, de llegir directament. Però, clar, hi ha altres tipus de modalitat textual, com per exemple les audioguies d'un museu, que no es poden definir com lectura fàcil, perquè no estàs llegint, sinó que estàs escoltant per un altre canal i una altra modalitat. Per això, ara hem fet aquest canvi terminològic i canviem de lectura fàcil a llenguatge fàcil. Per tant, la resta de presentació, quan parli de llenguatge fàcil, doncs parlem d'aquest tipus de varietat lingüística. Per tant, trobem el llenguatge entenedor com un paraigua que engloba qualsevol tipus de simplificació textual. Llavors, ens trobem en un continu, de forma que mentre més simplificació i més fàcil d'entendre sigui un text, s'apropa més al llenguatge fàcil o a la lectura fàcil. I mentre menys ho sigui, ens trobem amb el llenguatge planer, amb l'estàndard o amb els textos especialitzats, com per exemple els científics si no s'han simplificat de cap forma. Llavors, pel que fa al llenguatge fàcil, en l'àmbit jurídico-administratiu, alguns aspectes que jo vull destacar és que al febrer del 2024 el Departament de Justícia i Qualitat Democràtica va fer públic que tots els òrgans judicials o fiscalies tenien al seu servei, doncs, en cas que hi havia algunes sentències o altres documents en què hi hagi persones usuàries de la lectura fàcil, doncs podien fer una instància a la Secretaria de l'Administració de Justícia perquè en 5 dies rebessin els mateixos materials, però en lectura fàcil, de forma que una persona usuària sigui totalment independent i pugui rebre la mateixa informació com qualsevol altre ciutadà. Després també, el 2019, es van adaptar els materials i el temari d'unes oposicions de cos subalterns per a persones amb discapacitat intel·lectual per a que puguin accedir també a aquestes convocatòries. I també aquí a la Generalitat, que es va fomentar molt pel Departament de Benestar Social i Família l'any 2015, hi ha moltes lleis, manuals i programes electorals en versió adaptada per a persones amb discapacitat amb lectura fàcil, com per exemple aquesta captura de pantalla que teniu aquí a la dreta, que és una part de la llei d'accessibilitat adaptada en lectura fàcil, que en aquest cas parla de a qui s'adreça la llei d'accessibilitat. Com veieu, també hi ha moltes imatges que fan referència al text que s'està llegint, cosa que amb les lleis en català sense simplificar no ho trobem. O sigui, si ara anem a la pàgina de la Generalitat i llegim la llei d'accessibilitat, jo la primera, la meitat no ho entendria. En canvi, aquest de lectura fàcil doncs, és molt més accessible per a tothom, independentment de si tens discapacitat o si no. Però pel que fa a l'àmbit audiovisual i literari, en quina situació ens trobem? Perquè, clar, fins ara hem parlat de la part jurídico-administrativa, però amb l'àmbit de lleure, amb l'àmbit audiovisual i literari també tenim altres aspectes. Doncs aquí és on entra un projecte que es va iniciar el 2018 i es va acabar el 2021, liderat per la cap de grup de Transmedia Catalonia, l'Anna Matamala, també de la UAB, que es diu Easy Access for Social Inclusion Training. En aquest cas, el que estàvem defensant, que ja us he comentat abans, és que no tan sols parlem de lectura fàcil, sinó que parlem de llenguatge fàcil. I aquí es volia agrupar la idea de facilitar i fer més accessible un text amb els àudios. I aquí ens trobem els formats audiovisuals, com per exemple les notícies o l'audiodescripció per a persones cegues, i també els subtítols, entenent el llenguatge fàcil com un servei que es pot aportar o que es pot oferir a la societat. Llavors es van crear diferents materials per formar experts i es va publicar la plataforma amb tots els materials. Llavors surto i us ensenyo molt ràpidament la pàgina web, que podeu accedir vosaltres mateixos, aneu a The Easy Project, és en anglès, però tenim subtítols, no sé si en 15 llengües i en català inclòs, que són formacions en què et parlen en general sobre l'accessibilitat en els mitjans de comunicació, què és el disseny universal, quins serveis es poden donar, quines lleis hi ha referents a fer accessibles els mitjans, perquè si algun dia, per exemple, voleu crear un material i no sabeu per on començar, quina llei s'escau o no el material, què podeu aportar al material i què no, doncs aquesta pàgina ho explica molt bé. Tots són vídeos de persones especialistes en aquest camp i cada unitat tracta diferents temes, des de l'accessibilitat als mitjans,
l'Easy to Understand Language, que és el llenguatge fàcil, aplicat als subtítols, aplicat a l'audiodescripció i també a la premsa. I finalment la professió, que això ja és més per experts. Jo us animo a que li doneu un cop d'ull, podeu descarregar-vos els materials, hi ha també bibliografia recomanada i, sobretot, hi ha subtítols, que s'agraeix molt, i podeu fer més ràpid o més lent el recurs. Vale. Per si de cas no ho tanco, que em fa foto que res. Molt bé. Això és pel que fa... Bé, aquesta és la visió del passat, preocupada per si no funcionava internet. Veiem que sí que funciona, llavors ho passo ràpid. Llavors, arran d'aquest projecte, i que es va començar a difondre més la idea de llenguatge fàcil, en l'àmbit audiovisual i literari trobem diferents iniciatives, com per exemple al Pallars Digital, que hi ha una secció en lectura fàcil que es diu Fem-ho fàcil des del 2020. També a Som Fundació, que és una associació amb qui fem molta col·laboració, que de fet formem part com a participants de les nostres proves aplicades al llenguatge fàcil. Tenen un butlletí, que és bimensual, que es diu Coses Nostres, que està escrit directament en lectura fàcil i validat per les persones que formen part de la Fundació, és a dir, per persones usuàries d'aquest tipus de lectura. I això va començar el 2021. I aquí us he posat una captura de pantalla en què es veu la meva companya fent una prova, un experiment del projecte que estem fent, en què es veuen els usuaris participant i se'ls explica no tan sols el que estan fent, sinó quins resultats hi ha, a forma de disseminació. També està el crític, la secció d'Info Fàcil, que us he ensenyat abans una notícia des del 2023, i també, així com per destacar, a TV3, a Telenotícies Vespre, el 2023, es va presentar per 4 usuaris de lectura fàcil i també hi ha notícies adaptades en lectura fàcil pel que fa a la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. I ja finalment hi ha 2 editorials, Castellnou i Abadia de Montserrat, que Castellnou, si no m'equivoco, té una col·lecció que es diu Calafat i l'Abadia de Montserrat té unes 21 obres aproximadament en lectura fàcil adaptada. Com ja veieu, anem gota a gota, però a poc anem fent gran la lectura fàcil i el llenguatge fàcil. Però bé, ara hem parlat de tot el que és relacionat amb el jurídic-econòmic, amb l'audiovisual, però i amb el nostre temps lliure i amb la nostra part de l'àmbit cultural, l'àmbit de lleure. Doncs aquí entra un altre projecte, que és en el que estem treballant ara, va començar el 2023 i s'acaba el juny del 2026, de l'any vinent, que és del text escrit al text oral en lectura fàcil, àudio fàcils en visites culturals i videojocs, que també liderava la Matamala amb la Carme Mangirón, del nostre grup de recerca. I aquí ens estem centrant en 2 àmbits de lleure, que són els videojocs i les visites culturals. Estem veient com podem aplicar el llenguatge fàcil o la lectura fàcil a textos unidireccionals, en aquest cas en la modalitat oral, i estem fent diferents proves amb persones amb dislèxia, amb persones neurotípiques, amb persones amb discapacitat cognitiva, intel·lectual, i el que nosaltres proclamem i que m'agradaria destacar és que seguim la directriu de nothing about us without us. És a dir, no fer recerca o no oferir algun servei sense les persones que ho necessiten. I aquí és on entra la jornada que vam fer a principis de juny, en què totes les persones que van estar involucrades en el projecte, que van participar, que van ser participants, a qui els hi van fer les proves i van fer recerca sobre els seus resultats de comprensió, acceptabilitat i preferències, van fer una jornada de portes obertes, els hi vam ensenyar a la facultat i van presentar els resultats en llenguatge fàcil. De forma que ells saben que estem estudiant la lectura fàcil i el llenguatge fàcil, dels quals ells són usuaris i poden rebre tota la informació i els resultats i, en definitiva, els progressos i els avanços que fem en la ciència, perquè no es quedi únicament en el nostre àmbit científic publicant articles, sinó que realment tingui un impacte a la societat. I aquí he posat una foto del grup i també la foto mentre presentàvem els resultats. I va anar molt bé. Va ser una experiència molt enriquidora. Llavors també us volia parlar de la xarxa AccessCat, que és la xarxa d'innovació en accessibilitat de Catalunya. És la primera xarxa de transferència que fem en humanitats i ciències socials. Llavors el que fem és, pretenem aportar solucions a una societat diversa en què tothom, totes les persones tenen dret a tenir accés a la informació i la comunicació i s'ofereixen pinzellades, jornades, formacions i seminaris online totalment gratuïts
que els teniu penjat a la pàgina web, que de fet jo vaig fer una pinzellada, crec que farà 2 anys, sobre com fer accessible un vídeo en llengua de signes, com hauria de ser la persona que signa, com és el públic sord, etc. Llavors us animo molt a seguir la xarxa AccessCat, a les seves xarxes, la pàgina web, perquè hi ha molts seminaris i moltes pinzellades que duren entre 5 i 15 minuts, que són realment molt inspiradores. També hi ha un catàleg amb diferents recursos i serveis i tecnologies dels membres grups que formen part de la xarxa AccessCat. I aquests que us he posat aquí són projectes col·laboratius que tenen a veure amb el llenguatge fàcil i amb el disseny universal. I també us he posat algunes sobre la llengua de signes. Un és un MOOC, una web interactiva, en què podeu aprendre llengua de signes, que es diu Posa't en forma amb l'LSC, que se li diu gimnàstica visual. M'agrada molt l'expressió. I també tenim Signem, que ho va fer la UAB fa uns anys, en què podeu aprendre una mica i sensibilitzar-vos sobre la comunitat sorda de la llengua de signes de forma totalment gratuïta. I ja finalment la plataforma SignHub, que és una plataforma en què hi ha diferents llengües de signes, la catalana, la francesa, la italiana i moltes d'altres, sobre la documentació lingüística, històrica i cultural. I, de fet, a la plataforma SignHub hi ha un documental sobre la comunitat sorda i la llengua de signes catalana durant el franquisme i la Segona Guerra Mundial. Jo vaig fer els subtítols, us recomano molt veure aquest documental, aquí fent promoció. I és força interessant perquè és una part de la història que queda bastant invisibilitzada. No hi havia català durant el franquisme, però és que tampoc hi havia llengua de signes catalana. Haver-hi, hi havia. Es podia parlar? És un altre tema. Llavors, jo us animo a donar un cop d'ull al catàleg de la xarxa AccessCat perquè és molt complet. I ja passant a l'altre bloc que ens interessa, la comunitat sorda, que abans ho estàvem parlant abans de la xerrada, les persones sordes són un grup heterogeni amb molts perfils, tant perfils com persones hi ha al món. Llavors, hi ha diferents tipus de sordesa, pot ser un grau sever, pot ser una persona que no hi senti gens, pot ser una persona que hi senti una mica però que vagi amb diferents dispositius, i també segons el moment d'adquisició. Si és prelocutiva, postlocutiva, si és una persona que es queda sorda després d'aprendre el llenguatge i de poder parlar, o just abans, o si és de naixement. I es pot estudiar la sordesa de molts tipus diferents i des de diferents perspectives. Llavors, cada persona pot portar dispositius o pot fer teràpies de rehabilitació o pot no, és una decisió molt personal. Hi ha implants coclears, hi ha audiòfons, etc. Però depèn molt de la persona. Llavors, pot ser que una persona tingui restes auditives però no vulgui portar audífon i prefereixi parlar llengua de signes. O pot ser una persona que es posi un implant coclear i no vulgui parlar llengua de signes i sempre utilitzi la llengua oral. Hi ha molts tipus d'enfocaments d'una persona sorda i dintre de la comunitat. I també, segons l'entorn familiar i la història personal, cadascú té les seves preferències i les seves necessitats pel que fa a la comunicació. Llavors tenim dues perspectives, que és la mèdica i la clínica, o la sociocultural, en què, des del punt de vista mèdic i clínic, es veu la sordesa com una patologia, com una discapacitat auditiva, i les persones que tenen la sordesa es veuen com un pacient a ús de la societat. Però hi ha una altra perspectiva, la vessant sociocultural, en què no tractem una discapacitat, sinó que tractem una diferència física, amb diferents capacitats. I aquí trobem la identitat sorda, en què les persones sordes formen part d'una comunitat lingüística i cultural amb la seva identitat i que formen part d'una minoria lingüística. Llavors, per fer accessibles els materials per a persones sordes, hem de tenir en compte això, que hi ha diferents perfils. Llavors, si ens trobem, per exemple, aquestes icones, que generalment serveis adaptats per a les persones amb discapacitat auditiva, ens trobem el bucle magnètic, els subtítols, o si no, interpretació en llengua de signes. Quan tenim aquests tres logos és que està totalment accessible per a una persona sorda. Llavors, pel que fa a la llengua de signes, hem de tenir en compte que no utilitzem una llengua de signes segons com és el material. És a dir, si jo ara publico, per exemple, el vídeo que tenim del transistor, si aquest vídeo estigués en anglès, la llengua de signes hauria de tenir en compte el públic al qual va adreçat. Si aquest públic, tot i que sigui en anglès, és català, la llengua de signes, és català de la comunitat sorda catalana, la llengua de signes hauria de ser llengua de signes catalana, tot i que el material original sigui en anglès.
En canvi, si aquest mateix material és anglès a Gran Bretanya, doncs hauria de ser llengua de signes britànica i no pas llengua de signes catalana. I també és molt útil tenir sempre subtitulació, tenir captions, independentment de si hi ha persones sordes o no, perquè el que defensem nosaltres és un disseny universal, de forma que els subtítols són útils per a tothom. Si, per exemple, estàs aprenent la llengua o si encara no tens prou nivell per entendre la ponència, tot i que no siguis sord, els subtítols et poden anar molt bé per seguir la ponència. I també molt important que sempre hi hagi bones condicions acústiques i adaptacions. Aquí m'he deixat adaptacions com, per exemple, no tan sols acústiques, sinó també visuals, perquè de vegades ens trobem que l'intèrpret, per exemple, no es pot veure perquè està molt amagat. Mira, per exemple, això va ser el 2022, a una conferència internacional, la de la foto soc jo mateixa, aquí aprofito molt imatges que tinc per casa, en què es va fer 100% accessible aquesta conferència. Jo parlava en anglès, hi havia subtítols en anglès i en castellà, i es va fer al Japó, de forma que hi havia interpretació directa i, a més, la ponent es veia en pantalla gran, que parlava en anglès, i hi havia com diferents intèrprets de llengua de signes japonesa, de llengua de signes americana i de sistema internacional. És una forma, doncs, de fer 100% accessible uns materials per a persones sordes, tot i no saber quina llengua de signes parla. I després aquí també us he posat un exemple de com fer accessible un concert per a llengua de signes per part de l'empresa Encantados. Aquest vídeo també el vaig gravar jo mateixa. I us mostraré com es veu la intèrpret en directe. Per aquí. Normalment la intèrpret, en aquests casos, es posa just al costat de la cantant, de la cantautora, i interpreta al mateix moment. Per això, evidentment, abans s'ho ha preparat perquè la interpretació artística és molt diferent a la interpretació de conferències. Llavors, com veieu, ha estat just a l'escenari, al seu costat, i les persones sordes estaven just a la primera fila, de forma que aquest plafó que em tapava a mi, a les persones sordes no els tapava. I també, Encantados, el que fa és que tenen com un globus, que se'l posen aquí al pit amb les mans, que vibra al mateix moment que la música. Llavors tens directament, no tan sols reps l'input físic real de la música, sinó que també tens la intèrpret al costat interpretant a la vegada. I també en videojocs el que estem aconseguint és que les cinemàtiques no tan sols tinguin audiodescripció o se sentin els diàlegs, sinó que també tinguin subtítols i intèrpret de llengua de signes. Aquesta captura és una imatge de l'Horizon 5. És un videojoc que té les cinemàtiques en llengua de signes britànica i americana. La resta de videojocs encara no ho tenen, però el que estem intentant és aconseguir arribar a l'empresa, a la indústria en general, per afegir l'accessibilitat i aquests aspectes. Com veieu, la intèrpret es veu al mateix nivell que la cinemàtica, es veu perfectament. Llavors, tornem a fer una pregunta i ara parlem més de la part lingüística, de la part de la llengua de signes. Doncs si podeu llegir aquest QR, m'agradaria que respongueu a la pregunta de la llengua de signes és com el MIM? Sí o no? Què creieu? Llavors, per al que esteu online, és la mateixa pàgina web d'abans, www.menti.com/alog, número 8, C, número 15, F, número 3 o V baixa. I el codi és 1190 9409. Anem a veure si creieu que la llengua de signes és com el MIM o semblant. A veure, crec que he de passar diapositiva perquè funcioni. Ara hauria de funcionar. A veure. Ara sí. Ara sí. Val, tenim 4 falsos. 9 falsos. Tenim majoria absoluta. Unanimitat total. Perfecte. Això és bon senyal. Molt bé. Sonora les preguntes trampa.
La primera sempre és fàcil, Una mica de peixet. Molt bé, doncs sí. La majoria absoluta té raó en aquest cas. I a veure si puc moure... Vale. Doncs no, la llengua de signes no és com el MIM, és una llengua natural, completa, minoritària i minoritzada, malauradament. Té, a diferència del MIM, que utilitza doncs, tot el cos, la llengua de signes té una àrea d'ús restringida que es diu espai sígnic, que va just des de dalt del maluc, dels malucs, llavors tota aquesta part tridimensional del costat del signant i de dalt, aquests dos diferents plans horitzontals i verticals. És una llengua totalment completa que té una gramàtica que es va publicar per al que fa a la llengua de signes catalana l'any 2005, que és online, i és una llengua complexa, té unitats concretes per expressar determinats conceptes, segueix el sistema dual de Fockett, de forma que té fonemes, té articuladors i també té morfemes, unitats mínimes de significat, i es poden expressar els conceptes més abstractes, a diferència del teatre o del MIM, en aquest cas, doncs podem parlar inclús de la mateixa llengua, fer un ús paralingüístic o metalingüístic. Ara bé, una altra pregunta. La llengua de signes té relació amb la llengua oral de la zona? Verdader o fals? És el mateix codi, la mateixa pàgina web? I ara passo perquè es pugui respondre. Aquí. La llengua de signes té relació amb la llengua oral de la zona. Cert o fals? Cert. 3 certs, un fals. 7 certs, un fals. 8 certs. Aquí la majoria absoluta doncs, s'ha equivocat. La llengua de signes no té relació amb la llengua oral de la zona. Té a veure amb la cultura, no amb la llengua. Vale. Us explico. Per exemple, la llengua de signes no té relació amb la llengua oral de la zona, sinó que té a veure amb la cultura de la zona. De forma que, per exemple, llocs de parla castellana, com podria ser Mèxic, Argentina, Colòmbia, Bolívia, tots tenen una llengua de signes diferents, que no són intercomprensibles. Hi ha llengua de signes mexicana, hi ha llengua de signes maia, argentina, equatoriana, colombiana, boliviana i espanyola. De forma que una persona que signi llengua de signes espanyola no s'entendria amb una persona que signa llengua de signes argentina, tot i que tinguin una llengua comú que sigui el castellà. Pel que fa a l'anglès, doncs, que és la llengua franca del moment, tenim aquesta intercomprensió gràcies a l'anglès, però en llengua de signes succeeix una altra cosa totalment diferent. I és que hi ha llengua de signes americana, hi ha llengua de signes britànica, hi ha llengua de signes australiana i hi ha llengua de signes neozelandesa, mentre que són llocs de parla anglesa. I això és perquè la llengua de signes s'origina de forma natural i totalment diferent a la parla pel que fa a la llengua oral i té la seva història i la seva cultura i el seu desenvolupament a la vegada. I pel que fa a Catalunya, tenim l'èuscar, tenim el basc al País Basc, però no tenim llengua de signes basca, tenim llengua de signes espanyola. I passa el mateix amb el País Valencià, que tenen el valencià, però no tenen llengua de signes valenciana, sinó que tenen llengua de signes espanyola. En canvi, a Catalunya i Menorca sí que es va originar i és el que se signa, que és la llengua de signes catalana, també diferent a la llengua de signes espanyola. Per tant, veiem aquí que l'evolució lingüística va lligada de la cultura i de la història del lloc, però va separada de la llengua oral del lloc. Com en aquest cas podem veure en Espanya, que tenim altres llengües orals, però no tenim tanta varietat de llengua de signes, perquè depenem també de les escoles de sords i del moviment associatiu. I una altra pregunta, que és, la llengua de signes catalana és una llengua oficial a Catalunya? Cert o fals? Passo. Tenim 5 falsos, 4 certs. 5, 16. Aquest està una mica més complicat. Vale. Estem mig. No ho acabem de veure del tot clar. 8 certs, 6 fals. Vale. 6. Vale. Doncs
la llengua de signes catalana no és una llengua oficial a Catalunya. És una llengua reconeguda, però encara no té el mateix estat, la mateixa situació legal que el català o, per exemple, l'aranès. Està legalment reconeguda des del 3 de juny del 2010 gràcies al gran teixit associatiu i reivindicatiu que així ho va permetre, però malauradament encara no és oficial, sinó que és una llengua minoritària i minoritzada. De fet, les llengües de signes, enteses com a llengües naturals, es van acceptar com a tal als anys 60, que va ser quan es va començar la recerca en llengua de signes, etc. Per tant, tenim com, no tan sols en recerca, sinó també en la societat en general, com un progrés a fer, com molts passos per poder arribar a aquest reconeixement. Hi ha diferents dies importants, com per exemple el Dia Mundial de les Persones Sordes. Sempre vaig posar aquesta imatge d'un company sord, del Santi Frigola, en què estaven lluitant per aconseguir aquest reconeixement de la LSC. I també el dia 20 de setembre tenim el Dia Internacional de les Llengües de Signes i també el Dia de la Llengua Materna, etc. I és en aquests dies en què sobretot el teixit associatiu es reivindica més i lluita pels seus drets. Aquest seria com un mapa molt ràpid, molt visual, de les associacions de persones sordes que hi ha a Catalunya. Tenim a Manresa, tenim a Terrassa, tenim a Barcelona, el Casal, el Cerecursor, el Centre Recreatiu, el de Maresme Mataró, etc. Lleida també, Cambrils, van aparèixer. I tots aquests estan englobats dintre de la FESOCA, que és la Federació de Sords de Catalunya, que és amb qui col·laborem amb la Gemma per fer aquest projecte. Però ja veieu que és una comunitat molt gran, amb diferents associacions que s'engloben totes dintre de la FESOCA per lluitar pels seus drets i reivindicar lingüísticament els seus drets. Com us he comentat, és una minoria perquè fa l'ús de la llengua i perquè fa el reconeixement social i encara avui dia no hi ha cap obra lexicogràfica normativa. En català, per exemple, tenim el Diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, en castellà tenim el Diccionari de la Llengua Espanyola per la RAE, però en llengua de signes catalana encara no en tenim cap. Sí que es va iniciar un projecte que és del corpus de la LSC, que jo també hi col·laboro, però ara ens quedem sense pressupost. I l'objectiu d'aquest projecte, que és el que hem fet aquest corpus, era aconseguir aquesta normativa, aquest diccionari normatiu, per dir què és norma, què és correcte i què no en llengua de signes catalana. Però de moment, com és molt complicat aconseguir pressupostos, tenim aquest projecte i més endavant la idea és aconseguir aquesta norma, però tot anem fent passos a poc a poc. Evidentment, tractant-se d'una llengua minoritària i minoritzada, hi ha molt pocs glossaris i materials. I els pocs materials i glossaris que tenim s'han fet com s'han pogut, molt bonament, però s'han d'actualitzar i s'han de fer des d'un punt de vista lingüístic. Llavors, us he portat alguns que podeu anar passant si voleu. Aquest, per exemple, és un vocabulari específic de llengua de signes catalana. Aquest és de l'àmbit social i cultural i aquest és del medi natural i ciències de la naturalesa, en què ho van fer els mateixos intèrprets perquè ho necessitaven, es veuen directament les glosses, directament en llengua de signes, si voleu anar passant. I aquells dos que teniu allí ho va fer la Fundació Llescat, que tenen com una idea més divulgativa, més general, en què hi ha oracions senceres, com per exemple, el meu nom és Aida, o com estàs, o bon dia. I l'altre és aliments, sobretot enfocat per al públic més petit o que està aprenent llengua de signes catalana, com per exemple, patata, ceba, etc. I ja veieu que aquests són els diccionaris que tenim avui dia. Hi ha una manca de normalització, perquè no hi ha encara una entitat que s'encarregui 100% d'oferir la norma, i també de terminologia, de forma que àmbits com el científic encara no tenen aquesta normalització terminològica per poder utilitzar la LSC de forma natural en l'àmbit científic. Tot i així, sí que s'han creat diferents recursos, diferents glossaris, per intentar pal·liar una mica la situació. Perquè també hi ha persones sordes que estan estudiant i que tenen aquesta carència terminològica. Tenim la SignUp, que s'assigna així, que la podeu descarregar, és online i gratuïta, que la van fer els mateixos intèrprets de l'Associació d'Intèrprets i Intèrprets de Catalunya i de Llengua de Signes Catalana. Perquè això ens passa molt, que entre servei i servei et trobis, per exemple, un alumne que insulta al professor i li diu aprendre pel punt.
clar, això a classe no t'ho expliquen en llengua de signes catalana. Jo inclús dubtaria hasta de com dir-ho en anglès. Llavors, com ho fas? Llavors, abans el que fèiem era agafar el WhatsApp i el teu company d'interpretació. Escolta, això com ho interpreto? Què faig? I arran d'aquesta necessitat, doncs es va crear aquesta aplicació, us la podeu descarregar, en què està tot dividit per diferents àmbits temàtics i els mateixos intèrprets doncs, han preparat aquest glossari. I les persones sordes també s'ho poden descarregar i poden fer suggeriments de dir no, aquest signe no l'has signat bé, aquí t'has equivocat o millor utilitza aquesta configuració que es veu molt millor. De nou, això és per necessitat. També a la UB hi ha un alumne, que és el Raül, que veieu aquí en pantalla, que ara és professor de llengua de signes a la UPF, a la Pompeu Fabra, que va fer la carrera de química a la UB i es trobava que amb la seva intèrpret hi havia molts signes que havien de pactar, perquè ho llegien i no sabien com signar-ho. I anaven a pel dactilològic, que és directament utilitzar el palmell de la mà amb l'alfabet. Si jo, per exemple, vull dir composició i no sé el signe, doncs faig composició directament. Això, evidentment, és molt incòmode per l'intèrpret, les persones sordes no els agrada perquè no és natural, sinó que és un calc de la llengua oral, i com ells pactaven signes i se'ls creaven i els inventaven de nou, doncs van fer aquest glossari amb una mica de pressupost de l'AUB. I va quedar així, és online i es pot consultar. Però, de nou, és una iniciativa personal del mateix alumne perquè ho necessitava. I també hi ha doncs, molts materials per part de l'LSC Actua, que és un grup que ens encarreguem doncs, de fer materials accessibles per tothom, i aquests són d'autoaprenentatge, en què tu pots veure un vídeo o una faula o un vídeo informatiu, com per exemple de geografia, està en diferents nivells, i després et fa com preguntes de comprensió directament en llengua de signes. Tots els materials són en llengua de signes, de forma que si et pregunta quins són els 5 sentits de la vista, la pregunta te la fa en llengua de signes i després tens diferents opcions, també en llengua de signes, i tu esculls quina creus que és la correcta. I és el primer cop que es fan uns materials en l'ASC d'autoaprenentatge de forma autodidacta, 100%. També són gratuïts i es poden consultar en línia. Llavors, ara ja, passant a aquesta necessitat terminològica, us presentem amb la Gemma el projecte Difondre les STEM en llengua de signes catalana que ha liderat ella, que està liderant ella, en què ha vist que hi ha aquesta mancança terminològica i de normalització terminològica per fer accessible a les persones sordes signants de Catalunya en l'ASC tots els materials que hi ha a les xarxes o que es poden arribar a produir en algun moment. Llavors, s'han publicat aquests 2 vídeos signats que es poden trobar amb el hashtag a YouTube de MicroNanoQuantum, l'ASC, i ens trobem en aquest pas, en aquest impàs d'identificar la terminologia. En un futur ens agradaria molt enregistrar un glossari en llengua de signes que sigui públic per tothom, no tan sols per a persones sordes, sinó també per a intèrprets o per a aprenents de la llengua o per a investigadors com vosaltres que vulgueu aprendre llengua de signes, que estic segura que en voleu aprendre tots. I també volem fer una visita guiada i també, evidentment, com la xerrada d'avui, divulgar una mica tot el tema de la comunitat sorda i sensibilitzar en aquest aspecte. Llavors, els vídeos, no sé si els vols posar o com estan publicats cadascú. Son menos de sí, preguntes. Sí, perfecte. Cap problema. I ja està. Aquests són els agraïments. Moltes gràcies per la vostra atenció. Qualsevol dubte o suggeriment que tingueu, doncs aquí estem. Moltíssimes gràcies, Laia. Gràcies. Moltíssimes gràcies per tantes coses que estic, sobretot la primera part, que aquesta ja la tenia una miqueta més tractada, però la primera part que m'ha sonat molt, sí, el refinament del llenguatge, no? Entre planer, fàcil, etcètera, que té molt de significat darrere, no? I m'ha sonat molt interessant. Jo obro preguntes. La pregunta, ChatGPT contesta, està fent servir eines de llenguatge planer i no? Hi ha molts projectes que ho estan investigant. En general és estàndard, que pot utilitzar paraules fàcils i de cop difícils. Hi ha molts projectes en aquest cas, però de moment és l'estàndard. Sí que moltes vegades introdueix bulles, per exemple, en la seva resposta. Com vinc de lectura fàcil, sembla que sigui Sí, és com un llenguatge planer estàndard. Sí, però sí que el que passa amb ChatGPT és que està una mica esbiaixat, que si tu li preguntes amb molta terminologia o una cosa molt específica, et respon tan bé segons com l'hagis preguntat tu.
però com és el Natural Language Processing, això potser avui és així i la setmana vinent doncs, ha donat un canvi i utilitza la lectura fàcil. Una de les limitacions és aquesta, no? O sigui, a nivell, inclús dins d'una mateixa llengua, no? Un mateix idioma, cada variant que hi ha, no? És com molt dialectal, però a més, pel que has dit, no? És bastant que no s'entenen entre uns i altres, no? O sigui, això no hi ha cap iniciativa d'un esperanto de la llengua de signes. Això és el gran tema. Aquí trobaràs moltes... Has ensenyat-lo del Japó, hi havia dit, i una cosa internacional. Sí, aquí nada. Vale. Llavors, això, depenent del lingüista que li preguntes, li tira una cosa o tira una altra. Hi ha gent que, ara parlem amb llengües orals, és molt defensora de l'esperanto, que eliminaria totes les llengües i tothom una llengua única i universal. Jo, el meu punt de vista com a lingüista, de forma humil, jo abraço la diversitat, abraço la diferència cultural i lingüística, llavors jo, mentre més llengües de signes i més llengües orals hi hagi, millor, perquè una llengua també defineix una cultura. Llavors, si elimines una llengua, normalment també elimines una cultura. Perquè pel que fa a la llengua de signes catalana, tenim un signe que és únic de l'LSC, que és tomata. Perquè aquí el freguem. En altres llengües de signes, doncs això no està. Llavors, si crees un esperanto en llengua de signes ara des de zero, aquest signe ja no hi serà. Llavors perds doncs, una part molt important d'aquesta riquesa lingüística i cultural de la llengua. Sí que tenim, però, que és el que has vist abans, el sistema internacional, igual, no sé, ho heu dit un dels dos, que és el que s'utilitza normalment en conferències i convencions internacionals, que té molta varietat de la llengua de signes americana. O sigui, sempre hi ha com una llengua predilecta. Però això qualsevol signant el parla? No, clar, és més per especialitzat, Sí. no? Clar, llavors, l'important és que hi fos, sí, igual que l'anglès, que és la llengua franca en general, no? Que fos també, sí, que fos com bilingües, no? El signat, no? També el que passa ara, perquè és diferent. O sigui, si nosaltres, per exemple, que som de ciències, en general, tots hem de llegir i saber anglès. Sí. Però la llengua de signes, si et poses a estudiar una altra llengua, no vas a per un sistema internacional, perquè dius, ja que estudio una llengua des de zero, doncs que sigui una altra llengua de signes, no? Perquè dius, és com, qui d'aquí sap esperanto? Sí, sí. No? No, per això, no? Que si l'internacional fos... Jo vaig tenir un professor que parla esperanto. Que dius, ningú en parla. Bueno, jo visc que també de Sant Pinal, si serveix, serveix de feina. Sí, però és això. Llavors, el que passa molt és que tothom doncs, signa un sistema internacional, però que realment és una llengua de signes americana. I és la que... Jo sé alguns signes del sistema internacional, però en general acabes... Si no saps un signe internacional, passes a la llengua de signes americana. Americana, no? Bueno, que és la que hi ha més general, no? Més pressupostos, més... Sí, sí, sí. Al final és la que mana, la que posa els diners. Però sí. No sé si hay preguntas. Sería el equivalente, igual que nosotros en nuestra lengua, incorporem anglicismes. En la llengua de signes, s'incorporen signes de d'altres. Realment. Sí, de fet, jo vaig fer un estudi d'això perquè en llengua de signes catalana el que he vist és que hi ha dos tipus de manllets, no? de lèxic que prestes d'altres llengües, que pot ser adoptat o adaptat. L'adoptat seria, en el cas de la llengua de signes catalana, que jo agafi directament un signe d'una altra llengua de signes. Per exemple, en llengua de signes catalana això és viatge. Però imagineu que, no sé, la meva mare és sorda i jo començo a fer així, que és un altre signe. Doncs, a partir de l'LSC, que això és viatge, doncs començo a signar aquest, que és viatge, però en llengua de signes italiana. I el començo a incorporar a la meva llengua. Això és un neologisme que està directament adoptat d'una altra llengua de signes. Que això també hauria com no xocar tant com la llengua escrita, que normalment ho poses en cursiva o veus que és una llengua diferent, però en llengua de signes sí que quan veus aquest signe dius no, això no és viatge, això és viaje. I també hi ha uns altres que són els adaptats, en què doncs fas com algun tipus d'adaptació a un altre signe o a un altre tipus d'estructura. Per exemple, això sobretot en neologia es veu, això és bolet, però no tenim un signe per a líquen. Llavors, en aquests casos, el que es fa és, a partir de la llengua escrita, que és líquen, la seva inicial és la L, llavors tu agafes el signe bolet, li canvies la configuració, mantens el moviment i tot igual, i li poses la L. Llavors passem de bolet a líquen. I així molts cops com es fan aquests tipus d'adaptacions, normalment in situ a les interpretacions. Les persones sordes no
es veu molt que ve d'una llengua oral, llavors s'intenta doncs, buscar altres expressions, perífrasis, etc., però existeixen. El tema de neologismes és perquè l'he plantejat, no? Nosaltres n'utilitzem molts i molts anglicismes i tal, no? I llavors també com incorporar, perquè és una de les qüestions que ens plantegem a l'hora de fer la visita, no? Llavors, segurament no anirem tan al detall, però si hauria de parlar d'espattering no existeix, segur. Llavors, Segur. segur que no, però simplement perquè nosaltres utilitzem la paraula que hi ha en català, que hi és, d'això, i llavors estem fent una mica també de recollint aquests termes. Sí, perquè és molt interessant, no? Perquè en llengua de signes americana sí que hi ha un gran glossari. Clar. Llavors, no sé, potser una persona sorda diria, doncs jo agafo el signe de la llengua de signes americana. Doncs pot ser. Doncs ja està, no? Podria ser. És la solució, no? O pot ser una solució, no? Depèn. Depèn de qui parli. Sí. Jo et dic que nosaltres inclús no ho fem, en molts termes nostres no ho fem. I seguim utilitzant l'anglicisme, no? En comptes d'utilitzar el que sí que està en el TERMCAT i que s'ha acceptat, no? Sí. Que en el futur el que seria millor de tot seria que el TERMCAT també tingués, al igual que té francès, alemany, català, castellà, llengua de signes catalana. Jo us animo a reivindicar-vos a vosaltres. Aviam si ho aconseguim. En aquesta expansió de glossaris, que no hi ha una comunicació dient, estic fent alguna cosa de química, no sigui que hi ha 3 o 4 equips fent química i després hi hagi 4 glossaris diferents. Això passa. Això passa. Tant passa en les llengües orals que hi ha molta variació terminològica. Llavors necessites algun centre que normalitzi, com és el cas del TERMCAT, que et diu això sí, això no, això sí, això no. En l'SC encara no ho tenim, però sí que passa, sobretot en el món de la interpretació, que jo a un servei utilitzo un signe i la meva companya al mateix institut, a una altra aula, utilitza un altre signe. Passa. Però clar, com passa amb la llengua oral. Totalment. Hi ha termes anglesos que llavors aquí hi ha gent que ho diu d'una manera i d'una altra, perquè no ens hem posat d'acord tots. Que cal portar la seva habitació. Totalment. Sí. I també hi ha preferències personals. Hi ha gent que diu software, hi ha gent que diu programari. Exacte. Són coses específiques. L'important és que estigui recollit i que tu puguis escollir, tinguis les eines amb la teva llengua natural d'escollir la variació que vulguis. Hi ha números un tant per cent de la comunitat sorda dins de Catalunya. Per exemple, quin és el tant per cent de gent que utilitza? Clar, jo els números exactes no els sé. Hi ha uns 50.000 i uns 20 i escaig mil signants, si no recordo malament, sé que ho vaig mirar no fa... Signants sí, però signants sords ja hi ha molt menys. O sigui, el que està passant és que hi ha molts més signants que són oients. Llavors es va reduint molt la xifra. Per això d'aquí minoritari. També perquè la major part de persones sordes opta per altres teràpies o per altres adaptacions i pel sistema oralista, llavors no signen. Hi ha moltes persones sordes, però hi ha molt poques persones sordes signants. Sí que hi ha persones sordes sordcegues, amb altres sistemes d'adaptació, llengua de signes recolzada, però encara anem reduint més. Quan se'n diu que una persona és sorda? Perquè així és com la persona és cega i llavors hi ha els que porten ullets i que tindran més o menys dioptria. Hi ha discapacitat auditiva, no? Per veure-hi. El de l'oïda entenc que és exactament igual. Doncs això de l'oïda com es quantifica? Clar, des d'un punt de vista clínic, jo sé que això es té en compte amb els decibels que pot rebre la persona. Que els números exactes jo no te'ls sabria dir perquè jo no soc metgessa, però sí que depenent dels decibels que pugui rebre o pugui escoltar-hi, té diferents graus de sordesa. Ara bé, des del punt de vista sociocultural, que d'aquí sí que en puc parlar més i amb més seguretat, entra segons la teva identitat. És a dir, hi ha persones que formen part de la comunitat sorda que hi senten. Senten poc. O que hi senten, com jo. No, sí. Vull dir que hi senten 100%, però que es consideren sordes. I no parlen. I no parlen. Però tenen la capacitat de parlar, però no volen. És una decisió personal. Saps? Llavors, jo formo part dintre de la comunitat sorda, però em considero oient, perquè hi sento i utilitzo la meva veu per parlar i per articular. I també hi ha persones sordes que són capaces d'articular la veu, que poden parlar i no parlen mai, però tenen la capacitat. Només parlen si, per exemple, van a la xarcuteria i volen demanar 200 grams del que sigui.
llavors parlen. Però per decisió personal no ho fan mai i signen. És una decisió totalment personal. Però la part mèdica ja és per un altre cantó. Molt bé. No, online no hi ha preguntes, només agraïments per la teva feina i els projectes. Bueno, igualment, repetir, no? Que moltes gràcies per venir, per Gràcies. recordar-te. I, bueno, encara queda una mica de feina, encara. Us animo a tots a fer aquests materials adaptats a la llengua de signes. Sí, estem en ell. Sí. Endavant. Molt bé. Jo, em sembla una iniciativa extraordinària. El que passa que jo com a persona amb hipoacúsia, que se'n diu així, Sí. o sigui, no sóc sorda, però tinc un problema de... Aquesta iniciativa és molt bona per a les persones sordes, suposat. Però llavors dic, per a les persones que tenim aquestes limitacions, això no es té en compte mai. Bueno, és un dels Ja motors ho dic, vàlids. sort de sort, parlo així. No m'entero del que dius. Aquí Parles també. així. Sí, va més enllà. No? Exacte. Sí, Però jo dic, per la comparació amb veure, que això tothom ho entén. Si tu fas una presentació amb una lletra absolutament petita, aquesta senyora, si fos miop, és que no veuria res. Malgrat que està aquí, no? Doncs el del sentiria és igual. I això jo diria que és un tema, igual que les presentacions de vegades dius, perdona, això no es veu. Doncs, el de l'oïda temo que és encara menys... sí. Bueno, sí que és té veritat menys que present, no? amb els recursos audiovisuals el bo és que hi ha el subtitulat, no? El subtitulat és una de les primeres coses més fàcilment implementables. Llavors, en aquest sentit, segurament... Sí, Ara està vaig ben subtitulat està bé, exacte. sí. Però no tothom, no? I a més, al final, precisament ja veus que el material no està creat, no?, per aquesta comunitat. Perquè és un forat a sobre, no? Llavors, jo crec que s'ha d'anar una miqueta més enllà. Igual que el que has comentat del llenguatge fàcil, el tema jurídic, és que tothom, o sigui, hauria d'estar per defecte, no? Perquè tothom, quan agafem el BOE, fem BOE, no? Exacte. Hauria de ser norma, no? De dir, bueno, tu tens... Sí, hauria de ser al revés. El que publiques és el BOE en lectura fàcil, no? O el fet accessible. El que passa que sempre m'ha la sensació que a vegades és una manera de dir, no, però... Sí, la xerrada que he fet avui estava únicament enfocada a l'accessibilitat informativa dintre del text i a la comunitat sorda. Però al grup de recerca hi ha molts projectes per a persones amb autisme, per a persones amb sordesa, amb moralisme, com fer que un text visualment es vegi bé, audiodescripcions per a persones cegues. O sigui, hi ha molts projectes que es dediquen a això i que ara, aquesta setmana que s'ha posat en marxa la nova llei d'accessibilitat, serà totalment obligatori seguir un disseny universal. És el que comentava abans personalment la Gemma, que és que fins ara tenim un servei, un material, el publiquem i diem, ostres, l'hem de fer accessible, com ho fem? I comencen a posar diferents patxes una sobre l'altra, ara para interpretació, ara subtitulació, ara canviem el contrast dels colors per a persones que no hi veuen. En canvi, ara estem defensant un disseny universal, de forma que qualsevol bé, servei, material, cosa que es publiqui, sigui apta per a tothom. Amb discapacitat, sense que entengui la llengua, que no l'entengui, que tingui subtítols, que tingui traducció, que el contrast de color sigui l'adequat, etc. Amb el disseny universal. Per això està costant molt, però sí que el defensem. Llavors, aquest comentari que has fet tu és justament el que nosaltres defensem. De dir, no centrem-nos només en una discapacitat, sinó en fem els materials accessibles per a tothom, independentment de la capacitat, de la discapacitat o del que sigui, sinó que tots puguem utilitzar un servei, un veu, el que sigui, igualment. Això ho veiem sobretot amb els videojocs. Les persones amb dislèxia, un joc indie, normalment no hi van perquè diuen que jo aquí no ho entenc, jo això no sé què està dient, m'estic agobiant. Llavors, de fet, hem co-creat un videojoc amb lectura fàcil i estem fent proves amb persones amb dislèxia. I ens diuen, ja era hora. Clar, i és això. Sí. I, per exemple, ara que estem parlant d'això, si jo mentre feia la presentació dic, aviam com és la llei d'accessibilitat, i vaig entrar aquí i dius, per què? O sigui, perquè no. I llavors vas a la llei d'accessibilitat central, lectura fàcil, i jo com a usuària veus això i dius,
Aquí sí que em llegiré el que diu. Ja, jo personalment, ja cadascú amb les seves preferències i la seva formació. Però si la mateixa informació que tens aquí Doncs que crec que això seria és aquí, ja no lectura fàcil, sinó és que hauria de ser el pamflet, no? Quasi, que és el que realment d'ús general, una miqueta. És que no pas... Perquè, et volia preguntar, no? S'està estigmatitzant la lectura fàcil d'alguna manera? Llavors, clar, si la gent li té un cert rebuig a accedir al que realment entendria, no? Clar, això és l'efecte nostre, no? De com ho prenem, no, això? clar, per això evitem Això. estigmatitzar i parlar de lectura fàcil i parlem de llenguatge entenedor en general o llenguatge fàcil. Per a que tothom, nens petits, gent gran, quan ja com comença el deteriorament cognitiu, que estàs cansat, vull dir, que jo si estic cansada un dia a les 8 del vespre, No t'entra això. no. Llavors, doncs, intentem ja directament amb les etiquetes que utilitzem per a posar nom als textos que no sigui estigmatitzat. I dir llenguatge fàcil. Com et vols llegir la llei d'accessibilitat? Amb llenguatge fàcil o amb llenguatge especialitzat jurídic? Jo tindria clara la resposta. Però jo crec que el millor seria oferir les dues opcions i que cadascú escolli. Sí, una mica normalitzant el que hi hagi aquestes dues eines, no? O dos recursos. L'únic és que si no hi ha una llei o una penalització, normalment ningú fa accessibles perquè són més diners, és més temps... Sí, jo el que volia preguntar, aquesta llei, quin és el seguiment? És a dir, si no la compleix ningú, què passa? Fins ara, res. Amb la nova és llei... així. Sí, però és que si n'hi ha penalització... No tenen... De penalització, sí. Sí, El rei. càstig. Un càstig. Hi ha d'haver un càstig. I si Exactament. pot ser econòmic, si no, no. Exactament. Amb aquesta això ja ja ho sap tothom. Sí, jo ho sap tothom. Llavors la pregunta és que no tenia ni idea de que aquesta llei fem això. Sí. Si hi ha previst un càstig per aquells que no compleixin. Sí, o sigui, jo sóc experta en llenguatge, llavors no sóc jurista ni advocada, us dic el que jo conec de forma humil, i és que a l'antiga llei es tenien penalitzacions, sobretot per a una persona, per exemple, cega, que va amb gos pigall, doncs té el dret a entrar a qualsevol bar i restaurant. Llavors, en aquests casos, si no et deixen entrar al restaurant i al bar, sí que pots trucar i hi ha una multa. En aquests casos, clarament sí. O no, Això ho sé, ho sé. Els taxis estan obligats. I ja Hi ha vegades no. taxistes que no volen. Però una notícia aquesta setmana. Aquesta setmana Aquesta passada. setmana hi va haver una notícia. Sí. Que sí que s'ha No, multat no, al final. no, jo ho sé, personal. No? Jo també, vull dir, de vegades I anem... dius, clar, i què fas? Sí, nosaltres ens passàvem a un dinar, l'any passat va ser, amb el nostre grup de persones sordes i una persona sordcega que anava amb Guespigall i no ens deixaven entrar al restaurant. Però clar, al final vam aconseguir entrar perquè ens van dir, no, mira, tenim aquests drets, això, i vam entrar. Però sempre tens aquest impediment. Això és amb la llei aquesta. La que s'ha posat en vigor ara, que ha promocionat la Unió Europea, jo sé que aquesta sí que ja ara estan obligades les empreses a partir de certs treballadors, normalment molts treballadors, com per exemple Amazon, a fer tots els dispositius i serveis que creïn, inclús les pàgines web, accessibles per a tothom. Si no, aquí sí que hi ha una penalització ara per la Unió Europea vigent, ara sí. Però, clar, ara tot això, per els mòbils i les tablets, si no són accessibles per a tothom, tindrà una penalització els que creïn ara des de zero. Perquè un Kindle, si no té text-to-speech per a una persona cega, ja no és accessible. Per tant, s'ha de canviar tot el programari i tot, absolutament tot. Inclús amb els videojocs, amb els mandos de tot. Ara han d'oferir tots una altra opció. La multa que seria, ho desconec, però ha entrat en vigor fa molt poc. Ara sí, ara sí. I jo crec que cada vegada més. Si no, no es fa res. Doncs bé, tanquem aquí. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.